esperem que trobar-vos a tots. I a més, estrenarem una obra basada en el Pare Joan, una fantasia de l'Eix Losa, que a més el tenim tocant avui els plats allà al darrere. I si voleu sentir aquesta nova versió del Pare Joan, ens veiem el dia 27 a les 9 del vespre al monestir. Moltes gràcies. Molt bé, estem gaudint d'una tarda vespre molt, molt entranyable amb tots els joves, adults que estem fent aquesta música tan maca a Sant Cugat. No marxeu, no marxeu, perquè ara, com veieu, estem recollint totes les cadires, tot l'instrumental, perquè totes les corals de Sant Cugat vindran a cantar un cant comú. Vindran a cantar un cant comú que ens fa molta il·lusió que cantar-lo tots junts. Ens fa moltíssima il·lusió, avis, àvies, tiets, tietes, tothom que vulgui. És una cançó basada en la música de Memory, el teatre musical tan i tan conegut Memory, que tenim aquí entre nosaltres el Xavier Asensio. Xavier Asensio és una persona molt vinculada a l'Escola Aula de So, que li va posar un... Vine, Xavi, vine. Li va posar un poema molt, molt maco, que espero que tots el tingueu a mà. Un poema que, gràcies a tots els mitjans de comunicació de Sant Cugat del Vallès, que ens han ajudat a fer-ne difusió. Aquí tenim el Xavier Asensio, que podria llegir-lo, sí. Pot llegir el poema... No, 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 no. Tu ets el creador d'un poema molt sensible que parla de totes aquestes ànimes de Sant Cugat que portem la música als carrers i les places. Llegeix-lo, Xavier, sisplau. Bona nit. Però abans de llegir poemes, que no sé per què estimo tant a Sant Cugat, però em sembla que l'estimo perquè Sant Cugat és com si fos una capseta de...